A Catalunya, aquest 2019, s'han produït 1.500 baixes de treballadors i treballadores autònomes. Si les analitzem, majoritàriament el sector de comerç de proximitat és qui més ha perdut. Per això nosaltres demanem un pla de xoc per poder reinventar i transformar el comerç de proximitat amb la demanda del consumidor, que com bé sabeu, el consumidor actual el que fa és comprar de forma deslocalitzada i en plataforma. Per tant, volem els nostres comerços de barris, pobles i ciutats més competitius. Per altra banda, la major exigència que tenim per aquest 2020 és un sistema de cotització en funció dels nostres rendiments, que aquell treballador autònom que no guanyi tant, per tant, que no arribi al salari mínim interprofessional, no hagi de fer una aportació, una sobrecotització a la Seguretat Social. En canvi, i a la contra, aquells treballadors i treballadores autònomes que guanyin més i superin, per exemple, aquests 30.000 euros que proposem, que hagin de fer una cotització adequada en els seus ingressos, ja que actualment estan infracotitzant.